per a mi ha sigut la primera vegada que he volat. Tinc 40 anys i és la primera vegada, i inclús aquí hi ha una nena que és més jove que jo, en 5, i ja també és la primera vegada. No? Hem anat directament cap a Catalunya Central perquè amb la gent de la DOP IGP hem pogut gaudir d'un vol amb globus, un vol lliure per la zona de la Catalunya Central i la zona de Montserrat, i ha sigut una experiència increïble que per dues vessants, bàsicament per descobrir tots aquests productes de territori que ens dona la DOP IGP i també per descobrir la Catalunya des d'una altura considerable i gaudint d'un paisatge magnífic que us recomano viure aquesta experiència que és fantàstica. El Bages per mi és un territori molt conegut, però transitat a peu habitualment, no? I avui la possibilitat de pujar en un globus, enlairar-se i tenir aquesta mirada d'ocell, una mirada ampla, et fa reconèixer encara més la dimensió que té el paisatge, el valor de la pagesia, també veure les agressions que hi ha en aquest paisatge i la necessitat de salvaguardar la pagesia, els aliments de proximitat del territori, perquè només si els consumim estem contribuint a dinamitzar i a donar valor a les economies rurals. L'experiència de volar amb globus, gràcies a aquesta federació de DOP i IGP, aquesta iniciativa de conèixer el territori des de l'aire, crec que és preciosa. Per mi ha sigut la primera vegada que he volat amb globus i ha sigut magnífic veure com el paisatge estava ennuvolat, no vèiem gaire res a primera hora, després hem travessat aquests núvols i des de dalt es veia aquell camp preciós, que era tot núvol al final, però sortien els diferents punts de cims, de muntanyes que hi ha aquí al Bages, i quan hem tornat a baixar i hem pogut veure el camp, els boscos, aquesta pluridiversitat de cultius, et fan entendre molt millor que poden sortir productes d'una riquesa excel·lent. L'experiència fantàstica, no? Com no pot ser d'alguna altra manera. El fet de poder conèixer des d'un punt de vista diferent, sorprenent, el fet de veure des de dalt. Jo soc fotògraf i veure les imatges des de dalt moltes vegades t'aporta allò que no coneixes, sempre vas per terra i, evidentment, clar, quan et canvia la perspectiva, sí que no et deixa de sorprendre't. A part, la sortida ha sortit espectacular, el moment que hem travessat els núvols és una cosa que t'ha impactat bastant, el canvi de temperatura quan passes des del núvol fins que torna a sortir el sol, perquè era el moment que apareixia el sol en aquella hora, no sé, una sensació molt gratificant, la veritat. Hem vingut a veure productes de la DOP i IGP i saber en cada moment de l'any què és el que hem de consumir dintre dels nostres productes de proximitat que tenim a casa, als nostres conreus, i donar valor al nostre cultiu del dia a dia. Els productes que tenim de proximitat, cuina de proximitat, així com pot ser el formatge, la llonganissa, els espinacs, els productes que tenim al costat, al nostre tros, donar valor al territori, el que tenim al dia a dia a casa nostra. Poder conèixer aquells camps on es cultiva allò que sempre t'emportes dins del paladar, evidentment, sempre t'aporta alguna cosa més, per saber d'on ha sortit. Bueno, una vegada més hem tornat a aixecar el globo de la Federació Catalana de DOPs i IGPs, aquesta vegada al Pla de Bages, impressionant, la veritat és que fantàstic, i sobretot fantàstic l'experiència en tota la gent que ha pujat dalt i sobretot fantàstica l'experiència que hem acabat en un esmorzar amb producte certificat DOP i IGP, amb formatges, amb els olis, amb el torró, amb la llenguanissa, amb l'avellana de Reus. Bueno, fantàstic.